Bé, Sinèrgics per mi, a part de ser un espai físic on trobar-te i on poder treballar i desenvolupar el teu projecte, sobretot és un espai una mica mental, no? On et trobes gent que comparteix inquietuds i que sobretot t'aporta moltíssimes coses, no? Especialment de l'àmbit social, de l'àmbit educatiu, que és l'àmbit que a mi personalment m'interessa, i en aquest sentit és aquesta convergència o aquesta sinergia d'aquests dos factors, no? Per una banda l'espai físic i per l'altra banda la gent. Home, sens dubte el millor de Sinèrgics és la gent, no? La gent, els companys de projectes, els companys d'espai físic, la gent que està al capdavant del propi projecte de Sinèrgics, perquè diguéssim que et sents molt ben acollit i acompanyat en tot moment. Home, l'anècdota de Sinèrgics per mi és el primer dia d'arribada i trobar-me aquí una festassa, un aperitiu fantàstic, deliciós, que havia preparat precisament una companya, però bueno, ja m'han aclarit que això només era aquell dia perquè es celebraven els 3 anys precisament de la posada en marxa de Sinèrgics.